El govern en funcions de la Generalitat acorda declarar bé cultural d'interès nacional el monestir de Sant Pere de la Portella, situat al terme municipal de la Quart. El monestir està datat a l'any 997. Dissabte es van lliurar a Porreig els premis als millors esportistes de l'any de la comarca del Berguedà en un acte organitzat pel Consell Esportiu del Berguedà. Els més destacats van ser el pilot de motos, Marc Coma, la futbolista Clàudia Pons o promeses com Enric Vallès, Oriol Rossell o Marc Lina. Dissabte es va celebrar el campionat de karaté de la modalitat de Kyus, que va concentrar el pavelló de Berga a més de 300 nois i noies de fins als 13 anys. El públic va poder veure grans karateques i també exhibicions que van ser molt aplaudides. El govern en funcions de la Generalitat de Catalunya ha acordat avui declarar bé cultural d'interès nacional en la categoria de monument històric el monestir de Sant Pere de la Portella, a la Quart. En el mateix acord es delimita també l'entorn de protecció del monument. El monestir de Sant Pere de la Portella és fonamentalment una obra d'estil romànic que manté l'esquema monacal original del segle XI i que va ser construït en els segles XI i XII, amb notables remodelacions en els períodes del XIV, XV, XIX i XX. El primer document que fa referència explícita al monestir és de l'any 997, per documents conservats dels veguers i senyors de la Portella, on consten ajudes per la construcció del monestir. En l'actualitat, el monestir està constituït per una agrupació d'edificacions situades en un altiplà entre el rec de Suís i el rec de Cal Molí, l'església orientada a llevant, les dependències monacals adossades a la façana sud i la torre del campanar adossada a la façana nord de l'església. La col·locació d'aquests edificis configura una plaça orientada a ponent, mantenint una imatge d'unitat arquitectònica, morfològica i cromàtica. El govern considera necessari definir un entorn de protecció al voltant del monestir de Sant Pere de la Portella per garantir la pervivència dels seus múltiples valors culturals en les millors condicions possibles. Amb aquesta catalogació, el monestir podrà demanar més ajudes per la millora de tots els elements que el composen. Al pavelló d'esports de Porreig es va celebrar dissabte passat la segona festa de l'esport de la comarca, organitzada pel Consell Esportiu del Berguedà i que va premiar els millors esportistes de l'any en diferents disciplines. De la gran quantitat de premiats cal destacar el pilot de motos, Marc Coma. El Marc Coma rep el premi demà del president del Consell Comarcal, Sergi Roca. La futbolista Clàudia Pons. Parlar de la seva germana Laura Pons, de la mà del president del Consell Comarcal, Sergi Roca. O el veterà Jordi Camps, que ha dedicat bona part de la seva vida al ciclisme amateur. De la Generalitat de Catalunya. Recull el premi el mateix Jordi Camps. També cal destacar la gran presència de promeses de tots els esports, com Enric Vallès, que juga a la Premier anglesa, Oriol Rossell, que juga al juvenil del Barça, Núria Elias, cadet tenis taula, entre d'altres. També es va guardonar a la Unió Esportiva Avià i a l'IES Porreig i al Pere Fondavila de Gironella. Josep Antoni Sabata, president del Consell Esportiu del Berguedà, va destacar que la festa està consolidant-se i està satisfet amb el grau d'implicació dels ajuntaments de la comarca i el Consell Comarcal de cara a potenciar-la encara més en pròximes edicions. Per cert, ja va anunciar que la tercera festa es farà en un poble de l'Alt Berguedà. Televisió del Berguedà emetrà un resum d'aquesta segona edició de la festa. Èxit d'organització i participació del Campionat de Catalunya de Karate de la modalitat Kyus, reservada a nois i noies de fins a 13 anys. El pavelló de Berga es va omplir amb uns 300 participants i les famílies no paraven d'animar des de les grades. En total es van disposar 5 escenaris on es disputaven les eliminatòries, és a dir, superava i passava ronda el guanyador del combat. En aquesta modalitat importa i molt l'estil i la manera d'efectuar els moviments de cada karateka, així com l'impacte de peus i cames en diferents zones del cos del rival que estan perfectament protegides. La jornada matinal va allargar-se fins al migdia i alguns berguedans no es van voler perdre l'oportunitat de veure aquesta competició
que ha arribat a Berga de la mà del Club Karate Cantero, que dirigeix Manuel Cantero, i que a través del seu Facebook ha agraït l'assistència de persones a l'acte que van donar un especial relleu a la jornada.